Bon vespre. La incidència de la Covid-19 segueix pujant i la Conselleria de Salut ha notificat avui més de 3.000 nous casos positius corresponents als dies 31 de desembre i cap d'any. La pressió hospitalària puja a un ritme menor, però la taxa de positivitat també és de rècord, és d'un 24%. Aquesta és la CoA que s'ha pogut veure avui de matí a Son Dureta per fer-se una prova PCR o un test d'antígens. I segons les darreres dades, una de cada quatre persones dona positiu. També s'han format llargues coes per rebre la tercera dosi del vaccí contra el coronavirus. Tot i ser diumenge, avui està previst administrar més dosis que en un dia feiner. I aquest primer diumenge de l'any ja hem de comptabilitzar la primera víctima mortal en un accident de trànsit a les Balears. Una dona que anava al seient del copilot d'un cotxe mort avui de matí a la carretera de Calallonga, Eivissa, després que el vehicle xocàs de costat contra un arbre. El conductor del turisme ha fugit del lloc, però més tard la Guàrdia Civil l'ha detingut a Can Misses, on ha acudit per tractar-se les ferides de l'accident. La Guàrdia Civil i Salvament Marítim han interceptat en les darreres 24 hores tres embarcacions a les proximitats de Cabrera i una a Formentera. A bord hi anaven un total de 61 migrants, la majoria d'origen magrebí, entre els que també hi havia dones i menors. I els patges reials ja ho tenen tot preparat per a les cavalcades dels Reis de dimecres que ve. Després d'un any d'absència per mort del coronavirus, aquest migdia han passat per la plaça de Cort de Palma per recollir les cartes dels infants que encara no l'han enviada. I poques setmanes després de la inauguració oficial del Teatre Principal d'Inca, du al seu escenari una de les veus més representatives de la Mediterrània. Molta expectació a la capital del Reguer per assistir al recital de Maria del Mar Bonet i Borja Penalba, que en aquests moments protagonitzen el concert de Nadal. La vetllada ha començat fa tan sols uns minuts amb una interpretació